Bé, anem a fer servir o a iniciar el programa d'edició de vídeo que farem servir el OpenShot Video Editor. Vaig al menú d'inici i començo a escriure el nom del programa i ja apareix a la llista. Llavors, quan s'inicia, almenys les primeres vegades, apareix un tutorial. I aquest és l'aspecte que té l'OpenShot Video Editor. S'ha iniciat un mini tutorial, podria ser que no el volguéssim veure, li he dit amaga, però podria ser que ens ho repenséssim. Aquí tenim l'ajuda, tenim el segon ítem, és el tutorial. Llavors, en aquesta zona van els fitxers del projecte, es poden veure tots junts, o es poden veure els de vídeo per una banda, els d'àudio o les imatges. Es tracta d'anar afegint aquí, amb aquesta icona, es tracta d'anar afegint més i més fitxers de projecte. Veieu? Amb el botó de la dreta podem importar fitxers. Molt bé. La segona cosa que hem de fer és anar arrossegant els fitxers del projecte aquí a la línia de temps, que és on s'organitzen els clips. Veieu que la línia de temps conté diverses pistes. Normalment les pistes es veuen de dalt cap a baix, és a dir, el que posis a la pista 4 taparà el que a la vegada estigui passant a la pista 3. Tant si voleu encadenar-les, o bé les poseu una darrere l'altra en la mateixa pista, o bé les poseu que no es tapin unes a l'altres en diferents pistes. Aquesta zona és on veurem la vista prèvia de com està quedant el vídeo. Tenim els típics mandos d'un casset, diguem, el play i l'avançament ràpid, anar fins al final, retrocedir ràpid, anar fins al principi, i aquí anirem veient com està quedant la pantalla. També podem anar arrossegant la barra, aquesta línia d'aquí, clic i arrossegant, i podrem veure com està, què és el que està passant en cada moment quan es barregen les pistes, i ho veurem tot aquí. Quan ja hem acabat i hem decidit que així és com ens agrada, doncs hem de donar aquí a exportar el vídeo, i així és quan es generarà l'arxiu de vídeo correcte. Mentrestant, mentre anem treballant, hem de mirar de no oblidar de quan en quan deixar el projecte. És important en aquestes versions que encara són beta d'aquest programa que el nom del projecte no contingui espais ni caràcters especials, és a dir, no contingui barres, dos punts, fins i tot millor que no contingui guions ni barres baixes. Només lletres i algun número, però tot seguit, sense espais. Molt bé, sembla que ja podríem començar. De tota manera, aquí veieu on hi havia els fitxers dels projectes, hi ha dues pestanyes més, que és la de transicions, i ara explica el que és. És un efecte de postgradual d'un clip a un altre, d'una imatge a una altra, d'una imatge a un vídeo, d'un vídeo a una imatge, etc. Normalment es posen a l'inici o al final del clip perquè apareguin o desapareguin al final. Veieu que hi ha una varietat important d'efectes de transició. Es pot anar provant i fins que trobis un que t'agradi. És interessant no fer transicions de famílies molt diferents o d'aspectes molt diferents al llarg del vídeo, sinó es perd l'atenció del que és el vídeo. Llavors és bona idea mirar de fixar-se en un estil determinat. No cal que siguin exactament iguals, però, per exemple, si fem transicions d'aquesta mena, després fer una transició entremig d'aquest tipus és com que distreu, i és millor mantenir-se dins d'una família de transicions. No és una qüestió tècnica, és una qüestió de disseny. Els efectes. Els efectes són per ajustar alguns aspectes de la pel·lícula en algun fragment, en algun tros, o tota ella, si volem. Brillantors, contrast, saturació. La saturació vol dir que siguin més vívids els colors o que siguin en blanc i negre, etc. I això és el que fa aquesta pestanya d'efectes. Una altra qüestió interessant d'aquest interfici és com podeu organitzar-vos aquests espais.
Per exemple, aquí entremig hi ha uns puntets que permeten regular com repartim l'espai. Aquí també hi ha uns puntets, aquí al mig, que també em permeten regular com veig les pistes. Si tenim una pantalla molt gran, o fins i tot si tenim més d'una pantalla, també podem optar per canviar algunes coses. Per exemple, en aquestes icones d'aquí podem fer desaparèixer alguna d'aquestes pestanyes, que aquí en vista ens deixa veure la barra d'eines i les diferents vistes. Pues, també podem moure-les. Per exemple, he fet un clic, i amb això se m'ha quedat com una finestra que puc moure i col·locar-la en un altre lloc o fins i tot deixar-la fora, no cal que estigui a dins. Puc deixar-la aquí fora, deixar-la fora de l'espai, que quedi com una finestra. Si tingués un segon monitor, el podria arrossegar a un altre monitor. I el mateix, en cada una de les finestres ho puc fer així, agafar-la i canviar-la de lloc. O organitzar-la diferent. Imaginem que la vull organitzar aquí sota. És a dir, que podem anar canviant fàcilment aspectes diferents de la interfície, de manera que la posem com ens agradi sempre. Puc acabar d'ajustar les mides de tot plegat. Puc canviar, per tant, com vulgui els efectes. I si vull fer el marxa enrere, doncs el mateix. Aquesta mateixa finestra l'arrossego d'aquí d'aquesta mena barra de títol, i si la deixo just a sobre d'això em fa una pestanya, veieu? I aquest també, si l'arrossego just a sobre la barra de títol i l'arrossego just a sobre, que em marqui just a sobre, veieu? Ja queden organitzades com estaven. Puc canviar l'ordre de les pestanyes, veieu? Arrossegant, clic i arrossegant, i així anar fent. A l'hora de manegar les pistes, si no penseu fer servir tantes i us molesta el fet de tenir aquí tanta pista per fer servir, fent clic aquí teniu les opcions, i una d'elles és eliminar la pista. Podríem eliminar pistes fins a tenir, jo què sé, per no tenir tanta cosa per aquí, podríem voler tenir només 2 o 3 pistes, doncs amb això ja faríem. Per exemple. Llavors, veieu, està marcat el temps, aquí aquest tros són 20 segons, 40 segons, 1 minut, 1 minut 20, 1 minut 40, però jo puc fer zoom, de manera que cada divisió sigui més temps. És a dir, per exemple, ara aquesta divisió que abans eren 20 segons, ara són 2 minuts 24. I en canvi, si ho faig més petit, doncs ara cada divisió d'aquestes grans representaria 5 segons de pel·lícula. Es tracta de més o menys anar ajustant-lo d'una forma que us sigui pràctica per treballar en cada moment amb la longitud del projecte que tingueu. I aquesta seria la primera introducció perquè conegueu una miqueta l'aspecte que té el programa. Els menús són molt semblants als de les altres aplicacions de Windows. Això és per crear un projecte nou, això és per obrir un projecte que heu deixat a mitges. Tindreu aquí la llista dels projectes últims en què heu treballat. Això és per desar el projecte, això és per desar-lo amb un altre nom. Amb aquest mes se poden importar fitxers. Això de triar el perfil es refereix al tipus de vídeo que estem fent servir. Això seria un vídeo en alta definició a 720 punts, i aquí teniu la mida de la pantalla que seria, i la velocitat de quadres, de fotos, diguem, per segon que es veuen en aquest vídeo. Podeu triar entre una barbaritat d'opcions. Moltes vegades el millor és no triar res fins que no comences a afegir clips. Llavors ell automàticament intenta trobar una solució que sigui raonable, però fins al moment que no tingueu que exportar-lo aquí no és definitiu, diguem, la tria que fem. Que és aquí, veieu? En realitat la barra aquesta d'eines no és més que un subconjunt de les coses que més es fan servir dels menús. I això seria la introducció.
que us veig molt bé i ho passeu molt bé editant vídeo. No he fet res, així que no canvio, no deixo